Maria Lozano, diputada del Parlament per Esquerra Unida de Catalunya i els Comuns. Gràcies també per ser aquí. A continuació entregarem el Premi Fraternitat. Fa 4 anys la taula va decidir instaurar el Premi Fraternitat. Dintre dels valors republicans tots tenim molt clar la igualtat, la llibertat, però el terme de fraternitat ens queda una mica més allunyat a vegades, no sabem aterrar-lo. Fa 4 anys que la taula va posar-li el focus i s'han entregat ja diferents premis perquè una cosa sí que sabem a Nou Barris, que és el suport mutu, l'ajuda mútua i la fraternitat entre tots els veïns i veïnes. Aquest any el premi és el Comitè de Solidaritat amb Palestina de Nou Barris i l'Ahmed del Yamaya, crec que està per aquí, el puja a recollir, no sé si amb algun company més. Esteu aquí? Doncs vinga, és que no us veig, si us poseu a l'esquena. El Toni Tallada i l'Ignasi Osta ens llegiran el manifest. Moltes gràcies, Nou Barris, moltes gràcies, Taula per la República de Nou Barris. Sabeu que les agendes sempre fan males passades i justament avui, ara, a aquesta hora, al Moll de la Fusta, s'estan fent tot un seguit d'actes perquè la flotilla, la segona flotilla que intenta trencar el setge a Gaza, doncs intentarà salpar. Si no ho fa avui per temes meteorològics, ho farà en un parell de dies, però avui sí que hi ha allà un seguit d'actes i molts companys i totes les companyes del comitè justament estan allà participant a la seva organització i per tant ens hem quedat aquí un petit reducte, un petit retent per poder rebre aquest guardó, agrair-lo, i ara el Toni i el Gamet llegiran al Parlament. Moltes gràcies per tot. Gràcies a la taula unitària de Nou Barris per la República per aquest reconeixement. Entenem aquest guardó com un reconeixement al poble palestí, que fa dècades que es manté ferm i resisteix al colonialisme, la neteja ètnica i l'apartheid impulsat per l'estat criminal d'Israel. Un poble que sota bombes i violència sistemàtica continua patint un genocidi que no va començar l'octubre del 2023, sinó fa gairebé 80 anys, amb l'expulsió de milers de famílies de les seves terres. Ens volen fer creure que el genocidi ha acabat, venent-nos el relat d'un suposat acord de pau. Però la realitat és una altra. Continuen les agressions, la destrucció d'infraestructures, l'assassinat i la repressió contra la població palestina. Els plans d'ocupació segueixen avançant a Gaza, Cisjordània i ara al Líban. El Comitè de Palestina va néixer fa 2 anys i mig al caliu de les mobilitzacions per Palestina. Som un espai de persones molt diverses, amb trajectòries diferents, però amb voluntat compartida. No ser còmplices, organitzar-nos i passar a l'acció. És un espai de solidaritat internacionalista, de lluita i també de victòries. Impulsem campanyes que posen empreses contra les cordes, com Gaptec, una empresa a Nou Barris que col·labora amb la construcció d'instal·lacions militars a Israel. També pressionem per la cancel·lació d'actes i col·laboracions amb institucions israelianes, com l'ocupació del pati de la seu del districte de Nou Barris per boicotejar el bus electrònic, vinculat a un fons que inverteix en el genocidi palestí. Sembla que hem aconseguit que per ara aquest any no es torni a repetir. També pressionem les institucions catalanes, espanyoles i europees per trencar relacions amb l'estat sionista, les quals són còmplices del genocidi. I seguim fent créixer l'acció col·lectiva, que ha construït 2 vagues generals en l'últim període. En aquesta setmana sortirà del port de Barcelona la flotilla, que té per objectiu
trencar el setge a què ens volen sotmetre a Gaza. El 17, 18 i 19 d'abril tindrà lloc una gran mobilització en el marc del Dia de les Preses Palestines. Ens mobilitzarem al Vallès contra ISAL, empresa que contamina els nostres rius i fabrica productes que s'utilitzen per a l'elaboració de bombes que maten el poble palestí. El 26 d'abril, sota el lema Tombeven rarament, sortirem a respondre unes polítiques de guerra, fam i destrucció. Polítiques que volen destinar més de 60 milions d'euros a la despesa militar, mentre es mantenen les retallades en serveis essencials. Polítiques impulsades per imperialisme nord-americà, europeu, turc o sionista, que continuen atacant i oprimint pobles arreu del món, com el Kurdistan, Iran, Líban, el Iemen o el sud global. Bueno, us assegurem que aquesta lluita no s'ha acabat i que continuarem. Agraïm a la Taula per la República i a totes les entitats de Nou Barris que ens han donat suport i molt de suport durant tot aquest temps. Animem a veïns i veïnes de Nou Barris a sumar-se i participar en aquesta lluita de denúncia de les polítiques imperialistes i sionistes per la llibertat de tots els pobles. Des del riu fins al mar, Palestina, llibertat. Visca la República, visca Palestina lliure. Seguirem per Palestina lliure. Visca Nou Barris. Bien. ¿Estuviste aquí o afuera te llamaste aquí? Pues sí, puede. Sí, sí. Venga, vale, gracias. Moltes gràcies. A continuació tindrem l'actuació de José Cañamero, que ens recitarà uns poemes, i del saxofonista Washington Castro, que l'acompanyarà.